Ens agrada i molt, els nostres oients ja ho saben, tenir cura de la nostra salut i per això, doncs, cada dilluns a aquesta hora compartim la nostra estona dedicada al món de la salut amb la clínica Bofill Figueres. Avui amb el doctor Ponsatí. Molt bon dia, doctor Ponsatí. Bon dia. Com anem? Molt bé. Preparats per una nova setmana i aprendre coses? Preparats. I sobretot ser-ne molt conscients amb el tema de la salut, Molt conscients. Que aquí ens hi va tot. Conceptes molt clars. Que d'això es tracta. Exactament. Avui parlem dels pacients amb tos crònica. Com es defineix aquesta tos crònica, doctor Ponsatí? Nosaltres, en principi, la definim, si un pacient ha tingut, per exemple, una cosa gripal abans, definim una tos crònica, aquella que dura més de 3 setmanes. Però, en principi, serà un pacient que tindrà 2-3 setmanes de tos, després aquesta tos s'anirà i no hi ha més problema. Però, si el que hi ha hagut abans és una bronquitis és una infecció de via respiratòria baixa, en aquest cas nosaltres considerem que és crònica si dura més de 2 mesos. I quina es calcula la freqüència més o menys d'aquests pacients amb tos crònica? Entre els fumadors, pràcticament la meitat. La meitat dels fumadors tenen tos crònica. La tos més típica del fumador és la tos matinal, que els francesos en diuen la toilette bronquial. Doncs tota l'expectoració acumulada durant la nit s'espectora al matí. Clar, l'està en repòs, no? Exacte, està en repòs. Ells ho reconeixen, els fumadors? Estan tan acostumats, ho consideren normal, perquè fa tant anys que ho tenen que ho consideren normal. Perquè això sí que està claríssim, no? Que la gent que fuma té més tendència a tenir aquesta tos, però tot i així alguns els hi costa reconèixer que és del tabac. Exactament. I aquesta toilette bronchial, que diuen els francesos, doncs és això, tota l'acumulació de moc de la nit. Entre els no fumadors també en tenim? Sí, també en tenim. Aquests poden arribar a ser fins un 25%. També una xifra bastant elevada. Elevada, i ja, com veurem, la tos ja a vegades costa una mica de saber d'on ve, tot i fer uns quants estudis. De fet, per això s'anomena aquesta tos crònica, no? Tos crònica, sí, exactament. Llavors, de quines causes estaríem parlant més freqüents en referent a aquesta tos crònica? La més freqüent és una causa molt benigna, que és que nosaltres en diguem el goteig postnasal. És aquell pacient que ha tingut una sinusitis o una rinitis, una inflamació del nas, amb una secreció continuada pel nas, i que va tinguent tos, és una tos alta i és bastant típic que a la nit no tinguin tos, que només en tenen de dies. I això és molt important, estic a preguntar sempre. I per què? És realment curiós, no? És per la situació com queda el nas i com queda la faringe amb la situació d'estirat, que fa que no vagin caient aquestes gotetes per darrere que cauen sobre la faringe i provoquen tos. Caram. És això. Molt bé. Sí. Quines altres causes tindríem? Bueno, després sempre tenim que pensar en un pacient amb tos crònica de més de 2 mesos, que sigui un asmàtic, el reflux gastroesofàgic de l'estómac, la bronquitis crònica del fumador que n'hem parlat, i aquestes causes en principi suposen pràcticament el 90% dels casos. I l'altre 10% de quines estaríem parlant? Sí, estem parlant d'aquesta que ve després d'una bronquitis, també el tabaquisme, fumadors, i també cal destacar els fumadors passius, perquè tenim molta gent aquí que estan visquent amb un fumador i que és com si siguessin fumadors. Els irritants del medi ambient, això es veu en grans ciutats o a nivell laboral, i també hi ha medicaments que ho poden fer. Un d'ells és un grup de medicaments que es fan servir per la hipertensió, per la pressió alta, que es diu enalapril. El malalt fa 2 mesos que ho pren i comenta amb una tosseta. Nosaltres no sabem d'on ve. Fins que mirem la recepta electrònica veiem aquest medicament, traguem aquest medicament i al cap d'un mes ja no té tos. Causa, no ho sabem. En tenim més de causes? Sí, home. Després anem al grup de les causes infreqüents però greus. Però què hi són? I que les hem de tenir en compte? Càncer de pulmó. Càncer de pulmó, sobretot en el pacient fumador. Tuberculosis, no tan freqüent com abans, però a tenir en compte. Bronquiectàsies. Bronquiectàsies són dilatacions dels bronquis on s'acumula moc infectat. Després també la insuficiència cardíaca pot donar lloc a tos a la nit, que nosaltres en diguem asma cardíaca. I finalment aquelles malalties que nosaltres en diguem ocupacionals, o sigui que tenen que veure amb la feina que fa el pacient i els contaminants, per exemple. Per exemple, un panader, una persona que treballa en el món del metall, del ferro, de l'acer, tots aquells vapors que surten de la seva feina, del que ells fan amb els materials, poden donar lloc a una tos crònica.
Evidentment, vostès com a especialistes el que fan és una bona descripció, no? Com tot un estudi, imagino, no? que han de fer. Com tot en medicina, el més important és parlar amb el malalt. Un bon rato, sense pressa, una història clínica. Per exemple, en Què aquest inclouria aquesta història clínica? O sigui, cada pregunta que podem anar fent va orientada amb alguna cosa concreta, no? L'accés de moc pel nas, la rinorrea, que diguem nosaltres, la congestió del nas i la sensació de caiguda de moc cap enrere, cap a la faringe, es té que fer pensar en això que en diguem goteig postnasal, causa més freqüent de tos crònica. Si el pacient ens explica que a la nit té grill, nosaltres en diguem pitus o sibilants, però quan parlem amb el pacient li preguntem grill. Tothom sap el que és tenir una mica de grill, tenir una bronquitis amb grill. Si aquest pacient té grill amb l'esforç o al dormir, pot tenir antecedents d'al·lèrgia i això ens té que fer pensar en asma bronquial. El fumador, perquè en aquest cas tenim que pensar en una bronquitis aguda, en una bronquitis crònica. Aquesta potser seria una de les maneres més fàcils, no?, de poder-la definir. Aquesta sí, Si el malalt té cremor d'estómac, si nota cremor que li puja cap a dalt, si nota que li ve una mica d'aliment a la boca, es té que pensar en un refluxe gastroesofàgic, o sigui, contingut de l'estómac que torna cap a dalt. I a dintre l'estómac hi ha àcid clorhídric, i això, d'alguna manera, al pujar cap a dalt pot estimular de forma negativa els bronquis i provocar tos. I també tenir en compte sempre, com ja he dit abans, els fumadors passius. Fumadors passius no sabem per què tenen tos, però és que conviuen amb una persona fumadora. Però afortunadament amb aquestes noves lleis que fa anys que es van aplicar ja no es permet fumar a molts altres llocs. Exactament. I suposo que també s'ha notat aquesta reducció, no? S'ha notat la reducció, però esclar, els fumadors continuem fumant a casa. En el bar surten a fora a fumar, però a casa continuem fumant. I tota la seva família està exposada al tabac. Bueno, molta gent també a casa ha aconseguit que surtin a fumar al balcó, no? Sí, també. O a fora. Hi ha hagut un canvi important. De consciència. I això suposo que vostès com a especialistes ho han de notar. Molt important. Aquesta podria ser una bona notícia, però encara... Aquesta és una bona notícia. Hauria de ser... Però a mi em preocupen, perquè aquests senyors poden tenir càncer de pulmó. I no són prou conscients, malgrat les campanyes que s'ha fet. I a vegades no són prou conscients. Poden tenir complicacions greus, com és aquesta, no? Després, el que dèiem, causes infreqüents. De quines estaríem parlant? Sí, la presència de febreta doncs, des de fa temps, un malalt que té l'estat general afectat, sensació de malaltia, té que sempre obligar a descartar una tuberculosi. En aquest cas tenim que fer una radiografia del pit. El fet de prendre segons quin medicament per a la pressió, com hem dit abans, en l'april. Per exemple, una altra cosa, el ser fumador, pèrdua de pes, dolor al pit, expulsió de sang a l'estossegar, obliga a descartar càncer de pulmó i sempre també descartar insuficiència cardíaca. Per fer una mica d'esquema diagnòstic, quines proves podem fer, no?, per tot això? En principi, fonamentalment, tenim que fer una radiografia del pit, tenim que mirar el nas, tenim que mirar les orelles, tenim que mirar la faringe. Tenim que fer una radiografia també dels sins paranasals per veure que no hi hagi doncs, una sinusitis aguda o crònica. Si sospitem asma, sempre una espirometria. Si no ens en sortim, haurem d'acabar fent un tac de tòrax i possiblement una broncoscòpia per mirar els bronquis com estan i per descartar un càncer de pulmó. Abans també parlàvem del goteig postnasal. Com es tracta? Molt fàcil, es fa una prova. Què és? Es dona un antihistamínic, tothom sabeu, per exemple, cetiricina, per exemple, i un spray nasal vasoconstrictor que es fa servir una vegada al matí i una vegada al vespre durant una setmana. Si millora, ja sabem el que és i continuem uns quants dies, 15 o 20 dies més amb el tractament fins que se'n van els símptomes. Si no millora, li donem corticoides, cortisona per via nasal amb spray. Si a les 2 setmanes no millora, després tenim que fer un TAC dels sins paranasals, que això ens confirmarà si existeix una sinusitis crònica i en aquest cas tractaríem el pacient durant 10 dies amb antibiòtics. Com hem dit, tot en aquí és per descartar el goteig postnasal, que és la causa més freqüent. I davant d'una sospita d'asma bronquial, què és el que hauríem de fer? Si sospitem asma bronquial, és que és aquell pacient amb tos a l'esforç, que pot tenir pitus a la nit o durant el dia. Normalment el que fem és donar un broncodilatador, un dilatador de les vies bronquials,
que porta, a més, moltes vegades afegits una mica de cortisona per via inhalada durant 2 setmanes. Si no millora, haurem de fer una radiografia de tòrax. Si és normal i continua amb la tos, haurem de fer una prova per descartar un reflux, com és donar omeprazol durant un parell de setmanes, més una cosa que en diguem procinètics, que es diu en principi, es pot dir cidine, o es pot dir primperan, i si millora, continuar amb aquest tractament durant un temps prudencial i veure què passa. Finalment, si no ens en sortim, no sabem la causa, què es té que fer? Es té que fer, a part del TAC de tòrax, es té que fer una broncoscòpia, que seria el mateix que una colonoscòpia o que una gastroscòpia, però per la via respiratòria, per descartar causes molt infreqüents. I per donar algun nom, sarcoïdosis, fibrosis pulmonar, en principi, fonamentalment això. Podríem estar parlant també de que podria ser degut a l'estrès? La tos. Sí, la tos crònica. En principi no seria la causa més habitual, no, excessivament. Jo crec que no. Normalment no ens tenim que quedar gaire amb el diagnòstic d'estrès, perquè això ja a vegades se'ns fa en descuidar de coses que podrien ser importants. O sigui, en principi no seria una causa. Molt bé. Doncs em sembla que ha quedat força clar. Avui hem parlat dels pacients que tenen tos crònica i com afrontar-ho, com s'estudia, quines són les seves causes i que ho tinguem sempre en compte. I ja saben els nostres oients i seguidors que davant de qualsevol dubte es poden adreçar als especialistes de la Clínica Bofill Figueres. Doctor Ponsatí, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat també aquesta setmana. Moltes gràcies a vostès. Fins a la propera. Gràcies. Bon dia.